Vinga, comencem. Us descriuré una escena que l'anirem visualitzant. Veiem una ciutat grisosa perquè fa fred, està tot nuvolat, és un matí ventós i cauen 4 gotes. I veiem que d'un edifici gran, de finestres petites però a varis pisos, surt un personatge que va amb una espècie d'uniforme de cuir gastat i unes botes reforçades. Va armat, però només lleugerament armat, i porta una motxilla. Un canuto que porta penjant d'un ombro. Surt, saluda amb unes quantes persones i comença a caminar. Un canuto o un macuto? Un macuto serà. Va caminant... Perquè el canuto és... Macuto amb un canuto a dins. Bueno, surt amb un canuto i li dona a una altra persona que va vestida semblant a ell, que hi ha a la porta vigilant, i després es recol·loca el macuto i continua caminant. Vale, passa el canuto a un altre. Passeja per uns carrers perpendiculars a ells, semblen fets amb regla, esquadra i cartabó, i passa a prop d'uns canals. Veieu que travessa bastants canals, són canals petits, i inclús n'hi ha alguns de molt petits a diferents alçades. Se senten sorolls d'engranatges, i veieu que aquest home al cap de pocs segons arriba a un carrer ample que hi ha al costat d'un riu. I aquest riu està ple de molins d'aigua, rodes gegants que estan en l'aigua, de les quals surten eixos de fusta que giren i fan molt de soroll, xirrien i entren dins els edificis de la ciutat. Molts canals, molts eixos i molts engranatges surten d'aquests molins de riu, molins d'aigua en aquest riu. El riu és ample i hi ha vaixells anclats en ell, no gaire grans, però n'hi ha uns quants. Va caminant i la gent va amunt i avall. Tothom va vestida amb tons grisosos, no hi ha massa alegria en aquesta ciutat. La gent és avorrida i no se senten cançons ni rialles. Es veu misèria i la gent sembla que té gana. I també es veuen molts soldats. Sembla una ciutat molt militaritzada. Però va allunyant-se mica a mica d'aquest riu i es fica entremig dels carrers i també de carrerons. Però tots ells perpendiculars entre ells. Algun no és perpendicular, però fa un angle de 45 graus exacte. Es fica entre 3 o 4 carrerons més i arriba davant d'un edifici. Senyor Fulgencio Magrita, com és aquest edifici en el que viu vostè? Jo visc en un casalot familiar, és a dir, és una finca gran, amb les seves 3 bones plantes, cadascuna d'elles farà com 300 metres quadrats. El que passa és que està tot molt tronat. Està molt descuidat, vull dir, es veuen esquerdes, falta pintura, el jardí està desendreçat. És una casa familiar d'una família que abans vivia bé i tenia estatus i tenia diners i actualment pues, està en decadència. Molt bé, I no visc sol, visc amb la família. l'home mira la casa, busca un lloc on poder picar la porta i veu un picaporta, no? Suposo, ha d'entrar al jardí. Sí. I bueno, hi ha entrada al jardí i després hi ha la porta on hi ha un picaporta. Quan obre la porta del jardí se li desmunta una miqueta i, pobre home, intenta recol·locar, traspassa el petit jardí i puja els esgraons de fusta que fan molt de soroll i grinyola la fusta, sembla vella i potser li faltaria algun arreglo. S'apropa fins a la porta. Si recolza la brana, potser es trenca i tot. Ho fa i es queda un tros de brana i intenta recol·locar perquè no es noti massa, però en veure que no pot la tira i es despreocupa. Arriba fins a la porta i pica el picaport. Qui li obre la porta?
Jo mateix, perquè no hi ha servei i aquí visc amb els meus estimats pares, que són grans. Molt bé, fa una passa enrere, quan obres la porta, veus que... Trigo una estona, trigo una estona, trigo una estona a arribar. Vull dir, estic... S'espera pacientment. I quan per fi obres la porta, fa una passa enrere, veus que s'ha tret un paper del Makuto, i el desenrotlla, i pregunta: el senyor Fulgencio Magrita? Tu el distingeixes com una persona de correus. Els senyors de correus treballen tant per la corona com pels diferents com les diferents religions que hi ha a la ciutat, diferents temples. Depèn de què es tracta. Pues no tinc ni idea, li porto un missatge per vostè, però com entendrà vostè, no... Miro, veig algun tipus de segell d'algun ministeri que em pugui cobrar alguna cosa. El paper que està mirant ell no té pinta de ser un correu, sembla un paper que deu ser propi d'ell, on hi té apuntades diverses coses, i quan mires, com l'amaga, i et mira amb cara de... Què estàs fent? Bé, soc jo mateix, el Fulgencio. Molt bé. Doncs veus que obre el Makuto i es treu un paquet circular i te l'entrega, i veus que hi ha el segell de l'escriba, del temple de l'escriba. No em sona que els hi degui dins. Quan agafes el rotllo, aquest personatge, veus que fa uns apunts amb un carbonet que porta en el seu paper, diu: d'acord, moltes gràcies, que tingui un bon dia. Es gira i et dona l'esquena. I se'n va. Observo com s'allunya, després tanco la porta i miro què collons hi ha en el paquet. Molt bé, doncs si l'obres, veuràs... Ui, sí, té un lacre que has de trencar, i en el lacre, pues, és el lacre dit abans, del temple de l'escriba, i veus que hi ha un text dirigit a tu. I si em deixes un segon, te l'enviaré en seguida i el podràs llegir. Molt bé, te l'acabo d'enviar. Te l'he enviat al WhatsApp perquè no me'n recordo com funciona el Roll20, que fa com 4 o 5 anys que no faig de màster aquí. Per tant, te'l mires allà. Pots llegir en veu alta? Sí. A l'atenció del bon ciutadà Fulgencio Magrita. Per mandat de la corona de Vilmir i sota l'empara del sant ordre de la llei, jo, Arcabel Durn, escriba jurat al servei del tro i de l'Església, us faig arribar aquesta missiva amb el pes de la tristesa i el deure. Malament anem. Collons, és llarg, això. És la meva obligació informar-vos de la tràgica mort del vostre oncle. Cony, hòstia, és el tio, joder. El savi i erudit professor Damià Balcros, esdevingut arran d'un infortunat accident ocorregut a la seva pròpia residència. Sí, ja acostuma a passar. Els ritus corresponents han estat administrats conforme a l'ordre establert. En qualitat d'albacè dels meus darrers designis, us comunico que el difunt us ha llegat la totalitat dels seus béns, consistents en una residència, mira tu, situada a Gelstrom. No tens idea on és. Aquest oncle, tu el recordes de quan eres petit, que era un científic o un savi, no ho recordes. De fet, és un oncle per part ni tan sols d'una branca de la família llunyana, i de fet t'estranya molt que t'hagi deixat res a tu, perquè ni el recordes, ni que tu sàpigues té cap relació amb els teus pares, ni res. Sí, va tenir cert renom, això sí que ho saps, és l'únic que saps d'ell. Sí. Consistents en una residència situada a Gelstrom, així com una renda modesta destinada al seu manteniment. Ostres, tu, bé. Aquesta renda, segons la seva voluntat expressa, us serà concedida únicament si resideu de manera efectiva en l'esmentada propietat. Sabia que aquí hi havia trampa. D'acord amb les lleis que regeixen el nostre ordre, el testament serà degudament formalitzat i llegit davant dels interessats en presència oficial quan arribi a la ciutat del difunt en les properes setmanes. Vale.
Si és el vostre desig prendre possessió de l'herència i assistir a la lectura, se us ofereix viatjar sota protecció oficial amb el carro del govern en què em desplaço en nom de la corona i de l'Església per tal de garantir un trasllat segur i digne. A on? En cas que accepteu aquest oferiment, haureu de presentar-vos demà al migdia, collons, això no sé, a la taverna anomenada la la Gerra Serena, situada a la plaça dels Tres Juraments a la ciutat de Vídeo. Saps que és una La... ciutat que està a un parell d'hores caminant en direcció al nord d'aquí. També és una ciutat costera, però és més petita que Vilmiro. Però vaja, és una ciutat, no és un poble. La puntualitat és requerida car el servei no admet dilacions. Que la llei us guiï en la vostra decisió i us concedeixi claredat en aquests moments de dol, amb el respecte degut i compartint el vostre sentiment, Arcabel Durn, escriba jurat de la corona i del sant ordre de la llei. Molt bé, interessant. Em vaig a vestir. Veiem com el Magritte, no, perdó, Fulgencio Magritte es retira i se'n va vestit. I també veiem el personatge de Correus que ha deixat la casa d'en Fulgencio i recorre altre cop els carrers, però els carrers són cada cop més petits fins que arriba a una zona on hi ha una muralla, on hi ha guàrdies en un número elevat i fortament armats. Ell s'hi presenta i veieu com intercanvia unes quantes paraules, veieu com s'acaba apropant a un personatge que no té pinta de soldat, però que va amb unes vestimentes més semblants a les que podrien ser d'un clergue, i veieu que li presenta uns papers, i veieu que hi ha una estona de firmes i segellats, després de la qual sembla que el personatge veu que tot el del senyor Carter està correcte i el deixa passar per la muralla. Surt de la muralla i va parar a un barri des del qual es veu més a sota que hi ha el mar, se sent l'olor dels salitres, se senten les onades i aquí sí que se senten cançons. Se senten cançons, se senten rialles, se senten insults, se senten crits, però també se sent molta pudor. Aquest és un barri on tothom té permès estar-hi, no com en altres on ens hem vist abans. És el barri el vòmit dels maleïts, li diuen. I aquí a tots els mariners de mala mort que arriben amb vaixells els hi deixen estar. Hi ha unes quantes tavernes, hi ha posades i hi ha diferents tipus de prostitucions i divertiments varis. Però la gent que arriba amb els vaixells en general, si ve d'altres països sobretot, no té dret a entrar a la ciutat ni al país, s'ha de quedar per aquí. Però és un barri bastant gran i agradable si tu vols passar bé. Si vols netedat o si vols trobar segons quines coses de qualitat, potser no és el millor lloc, però si et vols divertir és un bon lloc. Aquest home trepitja uns fangars, aparta unes rates i es fica entre carrerons. I carrerons plens de gent que li diu coses, l'insulta, li diu piropos, però ell els ignora tots. I va avançant, sembla que es coneix els carrers i va a parar davant d'un edifici. Senyor Malkir, com és aquest edifici en el que es para el carreter? Pues és un edifici molt rudimentari. Dir-li edifici és ser bastant generós, però bàsicament és una construcció de fusta amb alguns trossos mal enganxats de l'última tormenta que va passar per aquí, es van portar la meitat del sostre. Bueno, tot és així com molt... La casa està elevada una mica sobre un petit porxo i res, molt simple. Un pis. Molt bé, doncs sents que piquen a la porta. Amb la meva paranoia habitual miro primer a través d'una rendija a veure qui veig. Veus que hi ha una persona que va vestida d'una manera estranya. Quant temps portes tu en aquesta ciutat? Dec portar una setmana.
Una mica més, potser 10 dies. Clarament és algú que va d'uniforme, però no sembla uns soldats dels que has vist per aquí en aquests barris. Sembla com molt més polit. I qui hi ha? Busco el senyor Malkir. És aquí? Porto una missiva per ell. Una missiva oficial, de palau, o d'algun temple, no ho sé. Obro, quan sento això, m'arreglo això una mica la túnica. Veus que I et obro la mira de porta. dalt a baix. Et mira, te n'adones amb certa superioritat i cert fàstic. Et mira al voltant i I ja allargo la mà. veus que simula no veure't la mà i està ocupat i treu un document del seu Makuto i te'l fica a la mà. L'agafo. Això és per vostè. I en acabar aquestes paraules, no sense esperar la resposta, veus que es gira i marxa. Sí, jo també tengo la porta, Mal educat. Sembla malcriat aquest noi. Obro Molt bé. la Obres missiva. la missiva i et trobes un text i un paper. Trobes que dins hi ha una carta i un paper. El paper sembla un permís per moure't. Saps llegir, per cert, tu? Saps llegir Vilmiriano? Sí, podem dir que sí. Segur? Recorda mi trasfondo. D'acord, doncs ja... Sí, recordo, és veritat. Si tu esculls el Vilmiriano escrit com un dels llenguatges, doncs saps llegir Vilmiriano escrit. Molt bé, doncs t'he enviat un missatge, llegeix-lo en veu alta. La part del final la pots obviar perquè la part del final és molt semblant a la que ha llegit l'Andreu. Diu, a l'atenció de bon ciutadà Malkir, per mandat conjunt de la corona de Vilmir i del sant ordre de la llei, jo, Arcàbel Durn, escriba jurat al servei del tro i de l'Església, us adreço aquesta missiva amb la deguda formalitat i gravetat. Sigueu informat que la noble i honorable senyora Lisara Belmire, marquesa d'Embric, cavallera de tercera espasa i guardiana de rutes del nord, ha traspassat d'aquest món fa pocs dies, havent rebut els ritus corresponents segons la llei i la tradició. En el seu testament, degudament segellat abans de la seva mort, consta el vostre nom entre aquells cridats a rebre part de les seves disposicions. Per tal de preservar l'ordre i la rectitud que regeix el nostre regent, el contingut del dit testament serà llegit i formalitzat en presència de tots els hereus i testimonis pertinents. A tal efecte em trobo un camí cap a la ciutat on el difunt residia i s'espera que hi arribi on la difunta residia, no? Com la difunta. I s'espera que hi arribi en el curs de les properes setmanes. En arribar es procedirà a la lectura pública de la redacció definitiva dels termes de l'herència. Si és el vostre desig assistir-hi, se us ofereix la possibilitat de viatjar sota protecció i autoritat oficial en el carro de govern que m'acompanya. Aquest oferiment es fa en nom de la corona i de l'Església, amb la finalitat de garantir la vostra presència sense entrebancs. En cas que accepteu, hauré de presentar-vos demà al migdia a la taverna anomenada la Gerra Serena. No continuïs, això acaba igual que la que he llegit Sí, abans. s'assembla molt, Com? S'assembla molt al final. Al final s'assembla molt. A l'altre paper veus que hi ha un escrit molt més curt, però és un escrit oficial, i el reconeixes com un permís que et permet durant el dia d'avui i el dia de demà moure't en el trajecte que separa la ciutat de Vilmiro i la que cita la carta on hi ha la taverna de... Idio. Exacte. Durant el dia d'avui i de demà tens permís per viatjar sol entre aquestes dues ciutats, pel camí que les uneix. Molt bé. Bé, doncs... Està bé. El senyor Carter ha fugit d'aquí
s'ha ficat entre uns carrerons mentre una prostituta li tocava el cul i ell apartava a un nen que intentava prendre-li alguna del macuto i s'ha apropat a un edifici. A un edifici que l'amic Vandra que ens descriurà ara. Com és aquest edifici? És un edifici petit de fusta, asqueroso, cochambroso, que tiene un cartel en la entrada que pone sopa de espinas. Sopa Y la d'espina. puerta, pues sí, Molt bé. la puerta está medio rota, o sea, la puede abrir cualquiera. Y La casa ocupa, vamos. La casa ocupa. Más o Que menos. l'home dona uns cops a la porta i crida Vandrak, senyor Vandrak! Cojo la espada y me dirijo para la puerta. Ui, per cert, Ai, això de un l'espasa, abans no hem tingut el goig de poder veure com era l'amic Malkir. Sí que havíem vist el Fulgencio Magrita una mica, però el Malkir físicament no l'hem vist abans. Deixa que acabem amb el Vandrak i després recorda en Malkir que ens has de descriure com ets, ¿vale? Coges l'espada, has dit, agafes l'espasa. Me acerco, pego una patada en la puerta, que se abre hacia afuera, y ¿qué pasa? Se abre, se cae el tío al suelo. La porta es trenca perquè ets molt fort Sí. i l'home fa una passa ràpida enrere i veus que... Miro para un lado, miro para el otro. I veus que desenvaina una espasa curta molt assustat i s'ha posat a bastanta distància entre tu i ell. ¿Quién eres? Camina enrere, vinc a portar un correu pel senyor Vandrak. No vull res amb tu. Yo tampoco. Molt bé, doncs vés a cridar al senyor Vandrak, sisplau. No Soy he yo. vingut a atacar-vos ni res per l'estil. Vale, me guardo la espada, pero sigo mirando a los lados de que no venga nadie más por ahí. Com és aquest Vandrak? Explica'ns què estem veient. Es un tío fuertote, grandote, sin calvo, con barba pero con canas, o sea, pelo negro y canoso al mismo tiempo. Es joven, o sea, que es un poco extraño esto de las canas. Sin camiseta, o sea, está en la parte de arriba en cueros, I con fa unas fred, cintas para... Fa bastant fred. Pues lleva una capa. No, puede estar sin nada, pero ha de ser un tipus dur si està sense res. Bueno, no, pero lleva una capa, entonces se hace frío. Está Y un dura. poco ambrosillo, no se ve que es muy humilde, por no decir lo siguiente. Pero bueno, pero es un tío fuertote. Tiene los ojos con venas ensangrentadas, un Ah, poco cara loco, ah, un poquitín solo. Pero bueno, en el fondo podría Sí. ser buena gente. sí. No, de moment ha demostrat ser molt impulsiu i poc parlanxí de bones a primeres, com a mínim. Més d'actuar que no pas de raonar, no? Un poco desconfiadillo del mundo en general. O sea, no tiene nada en contra de nadie, pero la vida la ha ido como la ha ido. Molt bé. No tiene nada en contra de nadie en concreto. Pero... Exacto. Pero en todo el mundo, pues eso. Y nada, pero en el fondo es buena gente, ¿eh? Eso no lo ve Bueno. el cartero. El cartero ve a un loco que lo ha querido atacar solo por golpear la ¿Y puerta. qué quieres? Perdoni. ¿Qué pone en tu veus que papel? està una mica impressionat el carter i diu, perdoni, no volia molestar, però només volia parlar amb el senyor Vandrak perquè li porto un correu. Podria cridar-li, Soy sisplau? yo. Es deu ser el seu Soy yo, servent? soy yo. El seu amic? Ah, és Soy vostè? yo. Sí. Fantàstic, perfecte, tinc ganes de marxar d'aquí. Veieu que es treu un altre missatge, te ¿Por l'entrega, qué? te da un trozo de papel enrollado con un lacre. Digo, eso para qué lo quiero. És un missatge de la corona i de... ¿Y eso para qué sirve? ¿Y usted sabe leer? Jo sí, clar que sé llegir. Y me lo puede leer, porque si no, yo esto no lo quiero para nada. No és la meva Por feina favor. llegir els correus. Segur que troba algú... ¡Qué hijo puta! ¡Qué hijo puta! Como sabe que le va a tocar leer. Por estas tierras poca gente sabe de Diu, papelitos de estos. ¿Intentas convencerlo de alguna manera para que te lea?
Sí, así que amistosamente. Vale, pues tírame una tirada, se lo has pedido por favor, con tu cara de loco. Tírame una tirada de carisma, a ver cómo Espera, te que no sé cuánto sale. tengo de carisma. ¿Cómo? Ah, tengo un 10. Bueno. ¿Qué Tira. es un Coño, dado de 6? un 10 es No, mogollón, un tío. dado de 20, un dado de 20. Lástima. Pero un 10 es Pues mira, mogollón, tío. Molt bé, un 7 és un èxit parcial, si tenies un 10. casi absoluto, ¿eh? I diu l'home, sí que li llegiré. Per una moneda de bronze li llegeixo. Venga, va, para que puedas ir a tomarte algo. Con suerte que le has caído bien. Molt bé, doncs Le doy una monedilla. t'accepta la moneda de bronze i obre la carta i es disposa a llegir-la. Diu, a l'atenció del bon ciutadà Vandrat, per mandat conjunt de la corona de Vilmir i el sant ordre de la llei, jo, Arcabel d'Urn, escriba jurat del servei del tron i de l'Església, us adreço aquesta missiva amb la deguda formalitat i gravetat. Sigueu informat que el senyor Halven Bridford de Hillstein, cavaller del rei, ha traspassat d'aquest món fa pocs dies, havent rebut els ritus corresponents segons la llei i la tradició. En el seu testament, degudament segellat abans de la seva mort, consta el vostre nom entre aquells cridats a rebre part de les seves disposicions. Per tal de preservar l'ordre i la rectitud que regeixen el nostre regne, el contingut de dit testament serà llegit i formalitzat en presència de tots els hereus i testimonis pertinents. A tal efecte, em trobo en camí cap a la ciutat on el difunt residia i s'espera que hi arribi en el decurs de les properes setmanes. En arribar, es procedirà a la lectura pública i a la redacció definitiva dels termes de l'herència. Si és el vostre desig assistir-hi, se us ofereix la possibilitat de viatjar sota la protecció i l'autoritat oficial del carro del govern que m'acompanya. Aquest oferiment es fa en nom de la corona i de l'Església, amb la finalitat de garantir la vostra presència sense entrebancs. En cas que accepteu, haureu de presentar-vos, bla, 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 acaba igual que les altres missives que hem llegit. Diu, Y en resumen, aquí també acompanya un altre paper que veig que és un permís per poder viatjar entre la ciutat on ens trobem, entrant inclús a la ciutat que forma part de la gent ciutadana de Vilmir i viatjar Como des yo. d'ella fins a la propera ciutat que cita la carta on us hauríeu d'allà. Aquest permís és només per avui i per demà, així que si voleu arribar-hi hauríeu de ¿Y cuánto se viatjar-lo i tarda? presentar-lo a tots els guàrdies que us trobeu de camí. ¿Cuánto se tarda? Són 10 quilòmetres més o menys, jo crec que un parell d'hores. Mira Ah, les cames teves vale. grans, si fortes i ¿Cuál, musculades, i potser cuál una es el mica papel que menys. tengo que enseñar Perdó? a los guardias? ¿Cuál de los dos papeles es el que tengo que enseñar a los guardias? Digo, el que tiene menos letras. El que Vale, tiene tres el que sellos, tiene menos. el que tiene 3 sellos oficiales de color, Vale, este. vale. Vale. Però jo li recomanaria que es guardi els 2 papers per si es perd i ha de demanar a algú que li llegeixi alguna part de l'altre. Vaja, faci Vale. el que vulgui, és igual. La meva feina és Cuidado, donar-li els papers i cuidado por estos barrios y estos caminos. Proteja su espalda sí, així ho faré. de los Gràcies pel posibles consell. agresores. Que tingui un bon dia i un bon viatge si es decideix a tal efecte. I moltes felicitats Gràcies. per rebre una herència, cosa no era habitual en aquests dies. Que tingui molta sort i espero no trobar-lo sovint. I se'n va. Miro para un lado, para el otro, recojo la puerta del suelo y la pongo así un poco Molt para bé. que parezca cerrado. L'home marxa, s'apropa una mica més cap a la zona de sud del barri, creua uns quants carrers, sempre intentant esquivar la gent d'aquestes zones, escolta un rondaire com explica una història, però l'escolta només una estona, segueix caminant i saltant per sobre de gent que no sap ni li importa si està morta, beguda o drogada, i arriba davant d'un altre edifici. Només ens queda un jugador. Sí, Però no s'havia d'escriure el Tato abans, has dit? O... tens raó, gràcies. Malkir, abans hem vist com parlaves amb el carter i no ens hem fet la imatge de com eres.
Per què no ens ho expliques? Pues res, veieu, sóc un home baixet, escarransit, amb els cabells negres i llisos, recollits així com amb una espècie de cueta. I veieu que tinc la pell, bueno, no ho veieu, però algú veia el cartell, una pell molt pàl·lida, molt pàl·lida. Uns trets molt angulosos i una pell com resseca. No se'n veu massa vell, però el que se'n veu és una mica maltractat, en general. Porto una roba, com una capa feta de llana grisosa d'aquest color apagat que hi ha aquí, que em tapa completament. I també porto uns guants que m'arriben, que es fiquen per dins de les mànigues. Uns guants de pell negra. I ja està. Se't veu algun objecte? Se t'ha vist algun objecte quan parlaves amb el carter? No. Molt No, bé. no, no. Bueno, t'he fet una imatge del Malkit. I ara ens farem una altra imatge. Primer de l'edifici, després de qui obre la porta. Com és L'edifici és com del que està una acabat espècie de de dir carter? posada. Perdona, que Digues, digues. Vale. I que l'edifici sembla com una espècie de posada, d'així de bastanta mala mort. I, de fet, quan piqui, obrirà algú que no sóc jo. Nosaltres jo tinc llogada una habitació. Vale. Molt bé, doncs hi ha una senyora Suposo que amb em berrugues de criden pèls l'oficina. a les berrugues. Diu, què hi ha? Dius, estic buscant el senyor Shield, que tinc pels registres portuaris, tinc entès que ha apuntat aquesta residència com la seva, és així? Diu, Shield? Sí, crec que sí. I crida, es gira i diu, Shield! Pot un crit. Pues quan sento el nom baixo cap a baix. Et busca un senyor que va molt ben vestit des de Correus. Segur que no viu aquí. Carter fa cares. I la senyora s'aparta, se'n va a fer les seves coses. Vale, pues baixo cap a baix, a la porta a rebre. Escric, veieu, un tio que fotrà uns 2 metres i treu allò un cap i mitjà tot Cristo i em parece una espècie de croissant. També quan et veu, el carter fa una passa enrere inconscientment. Vull dir, no es pot tocar la cintura. I porta allò, bueno, no, l'estral l'he deixat a dalt. El tio, tu diries, seria com una espècie de Fremen, ¿sabes? Però sin destiltraje, ¿vale? Així, bastant així morenet, amb grenyes i tal, i amb robes així bastant, vacues així, no sé, vull dir, acostumats a allò per protegir poca roba, com per algú que estigués, vull dir, no, que estigués acostumat a zones molt més càlides. Doncs deu estar patint fred, llavors. Digues? Deu estar patint fred, llavors, perquè aquí és hivern, està començant l'hivern, fa frescor. Tenim després la capa gruixuda per la nit, perquè el desert fa molta calor, fa molta nit, fa molt de fred. Doncs me'l quedo mirant així cap a baix i sigue con acento un poco extraño, le contesto en milmiriano. Buenos días, ¿quién es usted? Bon dia, senyor Shield? Sí. Tinc una missiva per vostè. Li haig de fer entrega immediatament, si no li fa res. I t'entrega una carta. Me quedo mirant com dient, ¿y esto qué es? Em giro i dic, vosaltres sabeu llegir? Li pregunto al tabernero, bueno, al posadero. El més probable és que no sàpiga llegir. Tu saps que la gent que hi ha en aquesta taverna, el més normal és que no hi pugui llegir. Però si vols tirar sort, tira un dau de 20 i si treus un 3 o menys, hi haurà algú que sàpiga llegir. Pues, toma ja. Hi ha el maestro, li dieu el maestro, que és un senyor un abuelo que tiene a l'esquina. És un senyor calb, esquifit, que no té diners i no sabeu com es guanya la vida, però ell diu que es guanya la vida ensenyant a l'escola. Sabeu que en aquest barri no hi ha cap escola, però ell cada matí se'n va i cada tarda torna. Diu, què vols, jove? Dic, doncs miri, posa-li un vermut al senyor i em pots llegir això?
treu uns cachivatges que se'ls fica aquí. Veieu que són una espècie d'ulleres, però una té el vidre trencat i l'altra no té res, està buida. I així, cluca un ull, s'ho diu, oh, que ben escrit, quina bona lletra. I et mira, agafa el vermut, el degusta i comença a llegir. Oh, que ben servit, que fresquet. No llegiré aquesta carta perquè ja l'heu sentit tota, ja l'heu sentit tots. Aquesta carta és exactament igual, només canvia el nom de dalt, perquè va dirigida al senyor Shield, però per la resta, tota la carta és exactament igual que la que ens ha llegit el senyor Malkir. El mort és mort. Que era la duquesa la marquesa, ¿no? Que s'havia mort o alguna cosa així. Exacte. Ja, que és... Vale. Pues jo em giro cap al carter aquest i li dic moltíssimes gràcies i que adéu al Bueno, el Messi. carter, a la que ha començat a llegir l'home s'ha despedit i ha marxat. No vol sentir com... Hijo puta, permiso, dame el permiso. T'ha donat. Dins de la carta hi havia els dos papers. Vale. Vale? L'home se'n torna a travessar les muralles i tornar cap a l'edifici d'on ha sortit després de fer aquestes entregues, pensant en les seves coses i en la mala sort que està tinguent últimament d'haver-se de fer aquest tipus de feines i creuar les muralles, però ja sap ell que en els últims anys les coses van malament al país, hi ha hagut males collites, els soldats han tornat de les guerres infructuoses i no tenen feina, i no hi ha menjar per tothom i està la cosa molt malament. I li toca fer feines que no li agraden, però en el fons se sent afortunat perquè continua tenint una feina i cada nit té un plat a taula i té un sostre sota el que dormir. I ha vist que hi ha gent que viu molt pitjor que ell i ho veu cada dia vosaltres. Però alhora té certa enveja perquè diu, me cago en la puta, acabo d'entregar 4 cartes d'herències d'uns tios. Són uns pordioseros de merda i sembla que han rebut cartes de noms, de ducs, jo que sé que han rebut. Però bueno. ¿A quién llama pordioser este tío? Ells són els seus pensaments que no els has sentit, no els hem sentit, però ens han arribat d'alguna manera. En qualsevol cas, no ens ha d'importar perquè aquest home tenia un paper tan secundari en aquesta història que ja no el tornarem a veure mai més. Així que ens centrem en els personatges importants que sou vosaltres i em direu si fareu cas del que posa en aquesta carta, si viatjareu, si la tirareu al foc o si fareu alguna altra cosa. En cas de que decidiu anar, si voleu fer alguna última cosa en aquesta ciutat, no sé, hi ha res que vulgueu explicar-nos? Sí, jo tinc un pla, jo ja he decidit exactament què és el que anava a fer i per quin ordre ho havia de fer. Explica'ns, tot el que fas succeeix, per tant explica'ns què és el que li passa al senyor Fulgencio Magrita en aquestes 24 hores fins que arriba a la posada, si és que decideix anar-hi. Perquè aquest home a quina hora m'ha entregat això? Al migdia, més o menys. Perfecte. Al final, a última hora del matí, més o menys. Perfecte. Aleshores, el primer és preparar-me pel viatge, és a dir, arreglar-me. En el meu cas, això implica hora i mitja, 2 hores davant del mirall, vale? Em pentino, m'arreglo la permanent, m'arreglo els bigotis, em maquillo, em netejo, faig la bossa. Un parell d'hores després, tranquil·lament, pues, li foto un crit a mon pare del rotllo «Me'n vaig!» i surto per la porta i me'n vaig directament al puto jefe de la màfia, el que li dec la pasta. Explica'ns, fes-nos un resum de la teva conversa amb ell. Bàsicament arribo allà i li explico, mira, tio, jo sé que et dec un munt de pastes, té pinta de que he tingut un cop de sort, vale? Li explico una miqueta la història de la carta, sembla que he heredat una propietat i alguna cosa així, que només haig d'anar i agafar-ho, vale? Vaig, i quan ho pilli, torno i et torno tota la pasta que et dec, vale? Ell està d'acord, es posa content, s'enfada, talla algun dit, què és el que passa? Com surts d'aquí? Li dono suficient... A veure,
el tio em coneix, sap que sóc un puto desgraciat, bàsicament, i que ja no és només que li degui pasta, sinó que probablement en el futur li dauré més pasta, perquè li seguiré demanant pasta. I més o menys sap que sóc un gilipolles que que no sóc especialment valent ni intentarà res raro. A veure, li ensenyo la carta, li explico així una miqueta, ell li diu, bueno, vale, sé on viuen els teus pares i sé on viuen els teus germans, vale, et dono una setmana per, com a mínim, tornar o donar-me notícies, i si no, eh? A veure, i tal qual surto d'allà, doncs ja surto per la porta. Em vaig a la posada i ja planejo passar la nit allà. citat el dia següent al migdia, I Sí, estan més de 2 hores caminant d'aquí, Perfecte. Perfecte, arribaré just a la nit, quan les coses s'animen a la posada, hi haurà gent disposat a escoltar les meves històries i a pagar-me les copes. Twinsville Miriano, tens papers, tens dret amb els papers que tu tens per viatjar per tot Vilmir sense problemes, en principi potser naturalment hi haurà llocs restringits per una persona comú com tu, però en general pots moure't lliurement pel país. Per tant, Tinc molt d'amor. tots els controls que et trobes, revisen els teus papers i et deixen passar. Arribes... I tinc molt de morro i soc dels que surten endavant fotent la xerrameca i fent conyes i t'hi han de prendre. Molt bé. Doncs arribes a la posada, és una posada bastant comú, ni molt humil ni molt luxosa, una posada de viatge, que es diria, perquè està a l'entrada de la ciutat o a la sortida, depèn de la direcció, i ja t'ofereix menjar, beure i allotjament sense problemes. Directament ja li dic que voldré habitació per passar la nit, i que... Sopar i allotjament i esmorzar és una de bronze. No, una de bronze. Mitja de bronze. I beguda dojo i esperarem bàsicament a demà, bevent, fotent juerga, i si hi ha gent aquí disposada a cantar i ballar, jo m'apunto, i aquest tipus de coses. Molt bé. És difícil en les tavernes de prop de les muralles trobar gaire divertiment perquè els guàrdies tenen ordres de capar-lo en seguida perquè hi ha moltes lleis que prohibeixen el soroll i la rauxa. Està ple de lleis aquesta regió, aquestes terres, i ningú les coneix del tot les lleis perquè són enrabassades, i llavors la gent té por perquè els càstigs són severs i en general fa poques coses per arriscar-se a no trencar cap llei. Normalment, si vols rauxa i divertimento, acostumes a les ciutats portuàries com aquestes dues de les que hem vist ara, la gent acostuma a anar al port, on hi ha petites zones que estan fora de la llei, per dir-ho d'una manera, i on s'hi poden fer coses bastant més entretingudes que les posades que estan a prop de les muralles. Però algú trobes. Hi ha algú que canta cançons tranquil·les a la posada i... Vull muntar aquí el Festival Padre. I serveixen licors suaus. Pues perfecte, ja em va bé, ja, si no tinc res a sacar. Us hem tingut una imatge bastant clara de tot el que ha fet el nostre amic Fulgencio. El vostre amic Fulgencio, que sapigueu, perquè jo no us ho he explicat, el vostre amic Fulgencio vesteix com si fos el puto d'Artagnan, vale? O sigui, un barret d'ala molt ampla... Jo pensava que sí, perquè jo sí que ho sabia, perdona, explica'ns-ho. Barret d'ala molt ampla, amb 4 plomes ben grans de coloraines i d'aus exòtiques, amb un bigotis i barba d'aquests ben perfilats cap amunt, amb una camisa amb xorreres i coloraines i bandes que canvia el color depèn del dia, pantalons amples, botes molt altes, un floret i una estranya
i una estranya eina que a vegades agafo per la mà i va connectada amb un cable amb un dipòsit estrany que tinc enganxat a l'esquena. La gent, quan passes a prop d'ells, normalment, sobretot en aquesta ciutat que no et coneixen gaire, et miren i veuen tota la teva estrafolària figura i sobretot la teva motxilla curiosa. Però bueno, ens hem fet una idea, després ja ens ho explicaràs millor, si vols, què és el que dues a l'esquena. Qui és el següent que ens vol explicar si fa quelcom interessant aquestes 24 hores? A veure, jo poc més, el que faré serà vaig a visitar els que els diran calés, que no és la màfia, com aquesta gent. De fet, l'acord que tenim amb ells són a mesura que jo vaig fer treballs, els hi vaig tornar una part de la pasta i pagant el manteniment dels negocis. I els explico que allà, suposo que hi haurà algú que sàpiga llegir, i mira, m'han dit que m'han donat una herència, no sé per què, però en principi aniré i si ens donen calés, doncs pagaré tot el que es deu de cop. Entenc que no posarà massa problemes a aquesta gent, perquè més o menys acostumem a treballar amb ells i hi ha certa confiança. I mentre tenen el senyor allí, doncs a veure, sempre podia fotre el camp, però en principi saben que le tengo apego, no? Vull dir que no marxaré. Vull dir, simplement els informo el que jo passaré la nit i aniré al matí. No vull a la posada. I ells com reaccionen? Et deixen marxar tranquil? Confien en tu? Al principi te miran diciendo como que coño de herencia me estás contando tú, moro de los cojones, saps? Això no ho diuen perquè els rebento el cap, però clar, vull dir, quan els dono la carta i tal, i algú que sàpiga i llegeix, que se queden així sorpresos i s'ho creuen, no? Vull dir, Són papers clarament oficials. Tenen per això. moltes firmes i segells. Vale. Pues en principi és això, una mica de desconfiança, però bueno, quan veuen la paperassa oficial pues em donen l'okei i em diuen, bueno, jo els dic que no sé el que trigarem perquè jo xum la ciutat aquesta jo tampoc no tinc ni puta idea d'estar. El lloc aquest on hem d'anar. Si preguntes a qualsevol de que sigui de per aquí, t'ho diuen. És una ciutat que està molt a prop. Més o menys. No, però no on està la posada, sinó al lloc on hem d'anar després. Ningú a qui preguntes té ni idea d'on és això. D'on és aquest lloc. La ciutat de vídeo. No, vídeo sí, vídeo està aquí al costat. Vídeo sí, vídeo és com una ciutat arrabal, és com un ciutat dormitorio, saps? Vídeo és on hem d'anar ara. On hem d'anar després ja tot. Perquè us fa una idea, si visquéssiu a Barcelona, us han citat a Badalona, ¿vale? Perquè us fa una idea. Dic, hòstia, i qui podria... Pues jo pregunto, qui podria saber on collons està aquest lloc? És a dir, que és per saber per tenir una idea de quan trigarem a anar i tornar. La gent que pregunta diu, no sé. Un cartògraf. Bueno, perdona, diuen, si no he sortit mai del barri, què m'expliques? No sé, tu. Me preguntava algun cartògraf, tio. Ara que tinc papers puc anar per la ciutat, pues al rato que tal me'n vaig allà a preguntar, tio, a veure si trobo algú que em pugui dir on collons està el poble aquest de merda. Molt bé. Doncs En el medio del bosque negros. Fes-me una tirada d'intel·ligència o de carisma, el que vulguis, per veure si trobes algú que et guiï cap a alguna persona, perquè tu de vida has parlat amb cartògrafs ni saps què són. Ara que tinc un 9. Tens un 9, tira. Un 17. No fallo. Quan dones voltes, parles amb la gent, tens la sensació que tothom és molt bordi amb tu, t'han demanat els papers unes 25 vegades, cada vegada que l'has ensenyat els papers, després de 5 o 10 minuts de revisar-los, t'han deixat marxar, però estàs fins als nassos d'aquest pari, perquè tots els guàrdies d'aquesta ciutat d'aquí, en aquesta zona de la ciutat, et van parant cada 2 per 3 i ningú no respon a les teves preguntes. O sembla que no et vulguin respondre. Pues res, tio. Per alguna raó la gent aquí no es sembla massa civilitzada. O potser tenen por, o potser tracten o et consideren d'una manera molt diferent el que es consideren entre ells. Però el que està clar és que no aconsegueixen. M'aburro, me vuelvo i res, jo passaré la nit i al matí següent tiraré cap a Badalona. Molt bé. Doncs altre cop el mateix, cada cop que passis un control, una muralla o uns guàrdies que fan la seva ruta, et paren, però sempre, quan ensenyen els papers, t'acaben deixant marxar. I alguns veus que es sorprenen fins i tot de... Bueno, alguns no, la majoria es sorprenen molt quan et deuen ensenyar aquests papers. Molt bé, doncs ja tenim 2 persones a Badalona. Qui és el següent que ens explicarà si fa quelcom en aquestes 24 hores? Interès?
Jo també sortiré a veure si m'aniré al port on està el barco atracat Pues el veus i, allà, el barco atracat. i me'n vaig a veure el capità Com és aquest capità Dick. amb el que parles? Bueno, és un pirata, és un capità que es fa passar per quan desembarca en llocs així que necessita certa reputació perquè són ciutats de l'ordre, fa passar per un mercader, però en el fons és un pirata de veritat. És un negre enorme, molt extrovertit i molt d'ansis pues això. I és una mica el mateix, li explico, li dic, escolta, jo no sé quant tens pensat tornar a atracar aquí, jo et dec la pasta, em va salvar la vida, saps que te la pagaré perquè no vull que li diguis a ningú que vaig sobreviure, amb la qual Ui, mesos, Hola? sí, se t'has tallat... Jo com a mínim t'he vist tallat 2 cops i no m'he Sí, perdut alguna paraula, sí. no sé la resta. Sí, una miqueta, sí. Vale, què et diu ell? I em mira entre desconfiança i por, perquè sempre hi ha aquesta mescla entre desconfiança i miedo quan em tractava, però em diu que vale. I sembla quasi com alleugerit de que jo me'n vagi i em pugui perdre de vista. Vale? Quedem que si per lo que sigui li deixaré la pasta amb una posada que un amic seu de fa molts anys i de molta confiança seva hi treballa i li podrà deixar la pasta allà. Molt bé. Vale? Fas alguna més? I després, sí, i després vaig a fer, em netejo una mica, me'n vaig a una posada una mica decent, em netejo una mica la cara i intento així posar-me el cabell bé, y utilitzo mis dotes refinadas, saco mi lado más aristocrático i me'n vaig a veure si descobreixo... Em passaré la tarda preguntant sobre la marquesa d'Embric, la cavallera de tercera espasa, guàrdia de rutes del nord, senyora Elisara Belmire... Bueno, a veure qui és aquesta dona i per què m'han posat a mi com a hereu, perquè, clar, sona una mica estrany Sona molt que estrany. m'hagin Quant posat. temps portes en aquesta ciutat? Clar, és que per això et dic que fa 10 dies i al final el meu personatge, home, és intel·ligent, és un tio que se puede oler una mica de onsis. Molt És bé. a dir, que això, em passaré la tarda investigant en los, así, en las, donde habla la gente, las habladurías, Tens algun bueno, rerefons? buscaré. Tens algun rerefons que et pugui ajudar a trobar informació d'aquest tipus? Deixa'm veure... Home, sí. I el vols usar? Tengo el abierto encantador, que cuando hablo sinceramente con alguien puedes hacer la pregunta siguiente, no? Vull dir, De tant en tant et talla, està tot veient tallat de tant en tant. Molt bé, et ve de gust que, posar-te... que tinc... Sí, Et ve de gust posar-te a parlar sincerament de tu també amb la gent per aconseguir informació? bueno, si és el que hace falta... Però, clar, entenc, trobo algun d'aquests que es dediquin a fer arbres genealògics i coses d'aquestes? Bueno, és El veritat. trobo? Primer tirem. Igual que el Sau, tira amb intel·ligència o carisma, el que vulguis, depèn del que facis servir per buscar. Com busques aquest tipus de persones? Pues aniré a preguntar...
Em passaré per la ciutat i aniré a preguntar a llocs on venen paper i tinta. A veure si saben... Iniciaré a partir d'aquí una conversa, diré, escolta, tal, estic buscant algú que conegui les famílies d'aquí, Si a veure si em facilment pots agafar ajudar. el raó. Vale, doncs el que vulguis, el que et deia abans, intel·ligència o carisma, el que prefereixis. Tinc un 11 als dos, és a dir que Doncs tira. tanto monta tanto. Uno! Una! Molt bé. One! Trobes algú One! que diu, sí, sóc cartògraf. Jo em dedico a aquestes coses exactament. Però la regió de la que em parles és una regió molt llunyana, no et serà fàcil trobar gent que la conegui, però com és que m'has vingut a preguntar? Segurament sóc l'única persona de la ciutat que ho sap. Com m'has trobat? Alguns tenim sort. Per què he tirat un 9? Perquè he tirat un 1. Molt bé. Dic, no, de fet he estat parlant amb un senyor que venia plumes i ell m'ha dit que tu eres com un puma i que sabies molt sobre l'estruma d'aquesta zona. No li passa res, senyor. No sé si està Ja. intentant fer-me alguna broma. Quan et conegui et faré moltes collejas. No, no estic fent cap broma. Només parlo amb una mica de... una estona. En fi. Que ets una espècie de bard, de cantautor, d'humorista, de circense. Podria definir-me així, com una espècie de bard. Bueno, però és que Bueno. tinc molta feina jo. Si no li importa, haig de fer coses. Molt bé. Jo només volia saber si ja que coneix bé aquesta zona, quina distància està d'aquí, d'on estem? Està lluny, està lluny. Però si no li importa, haig de fer coses. Tinc molta feina. Vol contractar els meus serveis? Home, si cal, sí. Quan, Els meus no sé. honoraris per una xerrada sense haver de dibuixar cap mapa ni intercanviar cap grafisme ni res, són de 25 monedes de bronze. 25 monedes de bronze. Sí, el coneixement és molt parat. I més si estem parlant de regions tan llunyanes i és la meva especialitat. I com va el negoci? Perquè no sé si molta gent li demana coses sobre... Vull dir, no ho sé, jo... Home, Mapes per capitans, de vaixells, comerciants... Però és que l'home va vestit amb roba rica, tu has anat a picar en un negoci en un carrer molt, molt maco i polit i l'home fins i tot té geranis a la... Ara no estan florits, naturalment, perquè és hivern, però sembla que té gent que li cuida les plantes i que li neteja el negoci, però és que està ple d'estanteries i de pergamins per tot arreu i t'adones que qui desentona aquí ets tu. jo no desentono mai. En qualsevol cas, tu saps que tens la possibilitat de posar-te a parlar amb ell de forma sincera o de pagar-li. Dic, home, jove, però 25 monedes de bronze entendrà que em sap greu, però és que per una conversa... Jo només volia saber una mica d'informació, saber, li puc donar un parell, si vol, i li puc invitar una copeta de vi aquí al bar d'aquí al costat, que segur que és molt bo. Què et sembla? O intentes fer-te l'amigota i començar a parlar, no? Fas servir el rerefons o... Si és la teva intenció, et deixo tirar amb carisma i amb avantatge. Si vols utilitzar la teva simpatia i encantador per treure la informació, però ja saps com acaben aquestes coses. I si no utilitzo el meu rerefons, tiro a pelo. Llavors no tiraràs amb avantatge, sinó et faré tirar amb desavantatge, perquè aquest home està molt reaci a parlar amb tu, i molt menys si és gratis. Vale, va. Tiro con
utilitzo el Pots rerefons. tirar carisma amb avantatge per veure si el convences d'anar a fer aquesta copitxuela. 13 i Doncs un no. 20. El 13, què tens tu? Tinc un 11. Llavors és un èxit parcial. Ah, vale. Diu que l'home... Diu, bueno, de fet ja és hora de dinar i que no he dinat. Mira, fem una cosa. Si m'invites a dinar, T'invito a dinar. mentre mengem, podem xerrar un rato. Pues M'agrada vinga. el restaurant d'aquí a la cantonada, que Hi ha més car que pagar amb la tio. fan un salmó que ja veuràs, t'encantarà. I posen un cranc de... Bueno, no cal que t'expliqui, ja ho degustaràs. Vale. Et porta a un restaurant i allà podeu xerrar, però ja te n'adones tu que et picarà aquest restaurant. I tu, abans d'entrar pots decidir si anar o no, però que calcules que fàcil et costarà 5 o 6 de bronze el menjar pels dos aquí. Vale. És el que hi ha. Vale, et costa 5 de bronze. Copia i enganxa'ns el rerefons en el xat, així veiem quines preguntes i com funciona. A veure, les preguntes específiques no diuen res sobre... Ens farem una idea, ens farem una idea. Tu posa-les. Jo ja t'accepto la pregunta que li vols fer tu, ja sé que no hi és. Espera. Hòstia, on està el puto xat, tio? El xat de Roll20, El xat de Roll20, vale. Espera. Oh, Jesus, masses finestres. Vale. Vale, doncs tens una conversa distesa amb ell mentre mengeu i preneu peix i marisc d'allò més bo i marinat amb licors, també servit amb vins, i inclús mengeu un postre al final que és un pastís de fruites i nata que és Excelsior i mai havies menjat una cosa tan bona. I us acabeu fent, no amics, però sí, acabeu tinguent una empatia, un moment molt bonic entre vosaltres, en el qual ell t'explica que s'ha sorprès molt que l'hagis parlat d'aquesta regió, perquè és una regió molt llunyana i que segurament només la coneixia aquesta ciutat, perquè ell va fer un viatge fa molts anys al nord de tot el país i es va apropar a una zona que tu no deus conèixer, però que és a la frontera del nord hi ha una gent salvatge que viu en un bosc i a prop d'aquella zona hi ha crec que és una marquesa, ho has dit abans, em sonava, però hi ha una gent allà que s'encarrega de la vigilància de les fronteres i crec que és la persona que m'has indicat tu. I està en una petita població que és la que m'has esmentat. La ciutat de... A veure, estic buscant ara, perdona. Ambric, sí, correcte. És una ciutat que està molt al nord del país, prop de la frontera amb un país que es diu el Bosque de Tros. És una ciutat, espera, deixa'm un segon, és una població, més que una ciutat, és una població que està a molts dies de viatge d'aquí i que és una zona perillosa, perquè no només està a prop del regne d'Orc o de Tros, de Tros, però és d'Orc, sinó que també està a prop del regne de Nansokor, vale? El bosc de Tros, perdona, i el regne d'Orc. I està també a prop de Nansokor. Està a prop... Espera, el bosc de Fros i el regne... Bosc de Tros amb 2 os, que és el regne d'Orc, on hi viu una gent... Si és que se li pot dir gent, són animals, diria, més que persones. D'Orc o Orc. Regne d'Orc, O-R-G. Acabat amb G. Sí. I a més, també està a prop de la pitjor regió on et puguis apropar mai, que és la del regne dels
dels pordioseros, és el regne de Natsokor, la ciutat de Natsokor. I aquesta ciutat de la que em parles, Ambri, que està a prop d'aquestes dues regions tan inhòspites. I la senyora que el regna és una senyora... Vaja, no en sé gaire d'ella, però és una senyora que sempre ha governat amb mà de ferro en aquella zona i ha sabut guardar bé les fronteres en una zona tan perillosa. Però vaja, no t'aconsello anar-hi, sincerament. És un lloc difícil de viure. Sí, la marquesa aquesta, Lissara, Belmire. La marquesa Elisana, sí. Guardava les fronteres, vale. Ok. I a quan està, més o menys, aquí? Bueno, és que clar, jo què sé, jo vaig trigar mesos, però clar, jo estava fent una feina de recreació del país amb els meus tutors del moment, vull dir que va fer molts mapes pel camí, va fer moltes parades, va trigar molts mesos, però no perquè estigués a tanta distància, sinó perquè el nostre viatge va ser molt diferent d'un viatge que volguin arribar-hi ràpidament. Però vaja, setmanes, segur que trigarà setmanes si vol anar. No sé que tinguin un cavall molt ràpid. Trec la carta. Dic, he rebut aquesta carta avui. Aquesta carta la deurien enviar fa setmanes, doncs. Entenc que sí. Me sorprèn veure la carta. Bueno, i entre totes les converses, perquè teniu altres converses, hi ha un moment que et toca la fibra i que no pots deixar-te estar de respondre a unes preguntes que et va fent, perquè aquest home t'hi has despertat molta curiositat, és un individu bastant curiós i no té molt interès en saber qui ets, però per alguna raó té molt interès en saber què és el que tu vols. No en aquest moment i en aquest dia, sinó què és el que tu vols pel teu futur. Què és el que tu esperes de la vida? Què és el que més desitges? Jo vull trobar la freqüència que uneix a totes les coses. Aquesta és la meva gran objectiu. Aquest és la meva visió. Hi ha alguna que uneixi Això totes les coses? Ui tant. Ui tant. Ui tant. I com és això? Dic, és... Miro així al redor. Algú ens està mirant? No. És un lloc discret on la vostra taula està lluny de les altres. És un restaurant de categoria. És un restaurant, no és una taverna, una posada ni res. Tu no veies entrar mai a un restaurant, potser, però això és un restaurant. Hi ha poca gent es pot permetre pagar aquests dinerals per un puto dinar. Mira que bé, tio. Dic, sí, hi ha el món que veiem no és tot el món que hi ha. Estàs molt Pagillator. Sí. I quan vas més enllà, veus coses i hi ha una cosa que uneix tots els éssers i totes les coses. I què és això? Una freqüència, un so, una vibració. Un so. I això és el que jo busco. Aquesta nota. Busques la nota. Busco la nota. Molt bé, molt bé. Bueno, naturalment la vostra... Perquè el que la trobi tindrà les claus de l'univers a les seves mans. Però això és un altre tema. Si busques poder, llavors. Harmonia en el caos. Caos en l'harmonia. Que està assombrat. Vale, tio... Sorprèn bastant de les teves explicacions. És un tio bastant més pragmàtic i toca molt més de peus a terra que sembla que tu fas. Però bueno, acabeu de tenir un dinar agradable i després cadascú se'n va pel seu camí. Segurament tampoc t'ho tornaré a veure més. Fas res més en aquestes 24 hores?
Em preocupo una mica. Em preocupo una mica. Ha patinat la olla. Ningú t'obliguen Em allà, eh? Tu dels carrers i et donen preocupo una totes les mica, direccions, pots anar cap on vulguis. però, però aniré. No, me'n vaig a sobar i el dia següent m'aniré a vídeo, al Perfecte. vídeo. Doncs pues ens veiem a Badalona. Uh, Bandrak, explica'ns. Pues yo cojo el canuto, me lo fumo, cojo después el macuto y me voy al barco con el que he venido, del mercader. Bueno, llego ahí, tiro la colilla del canuto. ¡Badrik, Badrik! Voy a justo en el que están descargando las mercancías y demás. Y hay un tío que es el segundo del mercader que está apuntando todo lo que llega. Bueno, es más contable. Entonces digo, hostia, ¿está Badrik? Y dice, no, hombre, no, está en su casa. Joder. Y ya hace unos días que has llegado. Y digo, no, porque mira, que voy a poder pagar la deuda que tengo con él. Y quería hablar con él. Y digo, espera un momento. Espérate aquí, quédate aquí sentado. Entonces envía a uno de los chavales que tiene por ahí, que debe ser el tercero, el cuarto o el quinto, y se va el chaval. Y al cabo de un tiempo vuelven dos señores bien vestidos y demás, y me dicen que los acompañe a la casa de él. Bueno, a todo esto le he enseñado los papeles al segundo. Entonces, pues me voy con ellos a la casa del mercader. Tengo que enseñar papeles. Bueno, los ayudantes, estos, los criados, cogen los papeles para enseñárselos a los guardias y demás, porque si no, no me dejarían entrar. Y llego a casa de Baldric, que es el mercader, y se lo enseño. El tío me hace sentarme. Es un caserío, porque es un señor rico. Me hace sentarme, piden que hagan una infusión de valeriana o no sé qué hierbajo dicen. Y yo me siento, me tomo esto, el señor baja con la calma, se sienta conmigo, se lee esto y dice, anda, pues esto está muy bien. Una muy buena noticia. Digo que esto no lo tendrías que ir dando a cualquiera. Que a ver si te lo van a quitar y se van a hacer pasar por ti. Dice, mira, lo que vamos a hacer es hoy y con estas pintas que llevas de pordiosero, igual no es plan de que vayas. Vamos a hacer una cosa. Te dejo estos 4 trapos, que es ropa vieja que tiene él, pero que está 100.000 veces mejor que lo que llevo yo. Te lavas un poco, te dejo que te quedes a cenar y dormir aquí, y mañana te acompañamos hasta el sitio para que no te pierdas. Y después a la vuelta ya traerás todo el dinero y todo lo que tengas que traer. ¿Te parece bien? Y yo, sí, sí. Después de la infusión esta que me han dado, empiezo a quedarme un poco dormidillo. Ya todos los nervios se me han rebajado un poco bastante. Y así pues a media tarde creo que ya estoy durmiendo, sinceramente. Y me despierto al día siguiente ligero y demás, con nervios de... Entiendo que te han dormido esta gente con una valeriana. Sí, lo que dicen valeriana, que no sé lo que es. Bueno, me han dormido, me han relajado, me han... Le han echado droga del colacao, coño. Después de un viaje largo ya se saben todo. Me han conocido bien. Entonces, pues bueno, vamos para adelante y ya nos vamos, cogemos con un señor que me acompaña, que és Bueno, de perdó. confiança. Jo havia entès que t'havien adormit expressament per robar-te i emportar-se els papers. Ok, perfecte. O sigui, No, no. si no, una No, si no, valeriana después de se la veritat, lío. senzillament que estaves cansat i has descansat. Molt bé. Sí. Y entonces a la mañana siguiente, pues con los papeles y todo, ellos se pueden mover libremente por estas tierras porque son de aquí. Yo soy el que tiene más complicaciones. Entonces, para que no me pierda ni me pase nada por el camino, me acompañan hasta el punto que me han dicho que tengo que ir. Molt bé. Així arribes Y después dicen a bon que port. vuelva para aquí. Sí, o sea, se garantiza que llegue. Molt bé. I un cop... Y voy un poquito mejor vestido que el día anterior. Molt bé. I ells et deixen a la posada, entenc? Sí, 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 ellos me dejan hasta la puerta Va. donde tengo que estar. I després se'n van. Sí, me dicen que no le dé esto a nadie,
O sea, los papeles estos, que los tenga a buen recaudo y después en Bansi. Molt bé. Y ya está. Molt bé, doncs en aquest moment ens trobem tots, us trobeu tots en una taverna. Espera, tanco uns quants arxius. Us trobem en una taverna que es diu La Gerra Serena, que està en una plaça, que és la plaça dels Tres Juraments, i estem a la ciutat de Vídeo, però estem a l'entrada de la ciutat de Vídeo. I aquesta és una plaça que està just al costat de les muralles, a la porta de les muralles, però a la part exterior. I és una posada gran que en temps 10, 15, 20 anys abans, quan les coses anaven molt bé en el país, segurament hauria haver viscut dies millors i més alegres i hauria estar més plena. Ara és una posada on la majoria de les taules estan buides, podria tenir capacitat per unes 100 o inclús 200 persones, però potser hi ha 30 com a màxim. La gent està dinant. Hola! Hola, què tal? M'agrada molt aquesta partida. Sí, ahí. Molt bé, estem en aquesta posada. Cadascú de vosaltres està a la seva taula, suposo, dinant, bevent, dormint la ressaca, i entra un carter. Reconeixeu l'uniforme perquè el dia anterior tots vosaltres vau parlar amb un d'ells. Veieu que es dirigeix a la barra, parla amb la gent de la posada. Sembla que li fa unes senyals com de no saber els de la posada. I veieu que el carter gira i parla en veu alta perquè tots els que estigueu allà sentats el sentiu. És al migdia, l'hora que havíeu quedat d'aquí teòricament, i l'home mira un paper i diu: el senyor Fulgencio Magrita. Aquí mateix. El senyor Malkir. Jo. El senyor Vandrak. ¿Quién pregunta? Un humil Això és un sí. carter de la corona. Pues Entenc que és debo vostè. ser yo. El senyor Shield. Aquí. Molt bé, tinc una missiva per vosaltres, una missiva urgent. Us faria res posar-vos en aquesta taula tots junts, així us explico a l'hora i no haig d'anar un per un, sisplau? Mm, És un home barbut, es veu brut i es Bueno. porta botes de muntar i es veu cansat. De fet, us adoneu que poc abans que hi entrés havíeu sentit un cavall al galop i... D'aquests 3 morts de gana, quin és el que fa menys mala pinta? yo, que me han vestido de nuevo. No sé, qui de Uah. vosaltres tres fa menys mala pinta? Del que entenguis per mala pinta. Claro, depende. Jo vaig amb una manta de llana per sobre. Vale. Bueno, em ficaré al costat del que sembla que porti el traje del seu cosí gran. El traje del seu cosí gran? Sí, el que li han deixat la roba. No? Si pinta una mica, diries de mercenari, saps? El que passa que si també tens pinta estranger, perquè veus que és morenet i tal, saps? Però llevo ahí un hacha a 2 manos y un arco a l'espalda. Pues nada. Este tampoco, no, l'altre. I quina... Què has dit que Si medies? foto 2 metros, vull dir, mi mano és com toda tu cara, saps? Vull dir... 2 metres i... Eres un... I dos metres i esquifit o 2 metres i planot? No, 2 metres i no es pot tocar l'esquena. És un tio de 130 quilos, potser, per dir alguna cosa? Tranquil·lament. Puta. Molt bé. Tinc un 13 de força. Bueno, sí, m'assec per allà. Em mantenc les distàncies.
Molt bé. Diu, bueno, quan veu el carter que us apropeu tots i us poseu a la mateixa taula, la que està ell davant, tant si esteu drets com si esteu asseguts, diu, mireu, tinc un missatge urgent per vosaltres quatre perquè sembla ser que un tal escriba anomenat Arcabel Durn havia quedat amb vosaltres aquí i no podrà arribar en el dia d'avui. Us demana, sisplau, que espereu aquí un dia més i arribarà ell a l'endemà. Deixa un paper sobre la taula, diu, també adjunta aquest escrit sota el qual podeu demanar menjar i una beguda per cadascú de vosaltres per cada àpat i allotjament que estarà pagat per la corona. Tot això tot el pagat. dia d'avui fins que arribi ell demà. Bueno, ¿A cambio de qué? Aquí no posa que sigui a canvi de res. Diu que si voleu Vale. podeu esperar-lo aquí i tindreu els gastos pagats en aquesta posada. No sé res més. Pues me parece bien. ¿Y vosotros quiénes sois? El carter diu, bueno, que tinguin un bon dia, ha estat un plaer. Es gira, es pren un algo a la barra i marxa. I us deixa aquí sols. ¿Quieres tomarte una cerveza antes de irte, hijo? em llegeixo la nota el paper que ha deixat, no sigui que en realitat digui alguna cosa així com servei, mati aquesta gent aquesta nit, quan no mirin res. No, veus que és una nota oficial, sembla que està redactada per algú que hi entén de lleis i sembla que sota aquest paper la posada està obligada a servir-vos menjar i una beguda per àpat per persona i donar-vos allotjament durant el dia d'avui i el dia de demà. Ja està firmat o segellat, això? Està segellat amb l'escut de la corona i del temple de l'escriba. I firmat per una persona que es diu Arcabel Durn. És tal quan l'agafo, em giro al posadero i dic paga l'església! Diu, I em guardo. vaig a veure-hi això. I el posadero ho ha sentit, estava darrere la barra així, diu, vaig a veure-hi això, i demana el paper. Pero si no sabes leer. Li ensenyo. Diu, espera, que vaig a portar la meva dona. Jo no vaig respondre. Porta la teva dona aquí. Bueno, ok. La dona, al cap d'una estona, arribeu a l'entesa de que així ho ha de fer. No els hi ha fet gaire gràcia el posadero i la seva dona, però es caguen en l'església i en la corona i en uns quants altres personatges. ¿Qué es esto? No, es caguen, però remugant, no amb vosaltres, sinó que ells us donen l'àpat i la beguda i us oferiran un allotjament. Entenc que us pagaran després. Sí, però aquestes coses sempre costen molt de cobrar, molt papereig, i sempre hi ha la meitat d'aquests putos... Bueno, aquestes putes accions burocràtiques que acabem per no cobrar-les. En fi, no patiu. L'últim que voldria seria acabar a la presó per una merda d'aquestes. La burocràcia, tu. Exacte. Menys plorar i més omplir la copa. Vinga. Doneu un segon. Fem un descanset de 5 minuts per anar al bany i després parlem i decidim si volem deixar-ho aquí o si volem seguir jugant, però decidim fer un mini descans, vale? Em sembla bé. Vale. Ok.